Hola, com estàs? En aquesta càpsula parlarem sobre seguretat i xarxes socials. Segur que n'has sentit parlar de xarxes socials, però saps què són? Quins tipus hi ha? Coneixes els aspectes que cal tenir en compte vers la seguretat? O les implicacions que poden tenir aquestes en determinats àmbits de la teva vida? Queda't si vols donar resposta a totes aquestes preguntes. Què són les xarxes socials? Les xarxes socials són plataformes virtuals a les quals podem accedir per internet. Aquestes ens ofereixen la possibilitat de relacionar-nos amb persones d'arreu del món. Però no només això, sinó que s'han convertit en eines molt potents i poderoses per mostrar al món el que fem, el que ens agrada i el que no, i també buscar i trobar feina. Tot i això, cal tenir en compte alguns aspectes referents al seu ús. Quins tipus de xarxes socials hi ha? Tot i que hi ha de molts tipus, podríem parlar de dos grans grups. Aquelles que ens permeten relacionar-nos i entretenir-nos, com podrien ser el WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube i TikTok, o aquelles de caire més professional, com podria ser LinkedIn. Actualment, tot i això, depenent de la teva àrea professional, podríem incloure en aquesta categoria altres xarxes socials com Instagram o YouTube. Quins aspectes he de tenir en compte pel que fa a la seguretat en l'ús de les xarxes socials? Les xarxes socials per elles mateixes no són capaces de fer-nos patir cap risc, sinó que és la forma en què les fem servir i la informació que compartim la que fa perillar la nostra seguretat. És per això que t'aconsellem que facis servir el sentit comú, que siguis honest. Segur que no t'agradarà estar parlant amb una persona a la que creus conèixer i que després resulti ser una altra persona. No comparteixis mai dades de caràcter privat, com les teves dades bancàries o la teva adreça postal. Recordar-te també que és millor que no facis servir la mateixa clau d'accés per tots els teus comptes. Es recomana també que canviïs aquesta clau d'accés de manera periòdica. Afegeix també protecció extra als teus comptes sempre que sigui possible. Hi ha xarxes socials que ofereixen opcions avançades de privacitat. Quin abast poden tenir les xarxes socials en determinats àmbits de la meva vida? Cal tenir present que quan pugem un contingut a internet, ja sigui una foto o un vídeo, aquest deixa de ser privat, per la qual cosa qualsevol persona podria reproduir-lo, modificar-lo, difondre'l... Com et deus imaginar, la informació a través de les xarxes socials es mou molt, molt ràpid. I, en qüestió de minuts, el vídeo que vas fer a l'aniversari de la teva amiga podria estar a l'altra punta del món. Això pot tenir repercussions molt greus. Imagina't aquesta situació. Per alguna raó, la teva cap rep una fotografia, diguem-li, una mica compromesa sobre tu. I per alguna raó relacionada amb la feina, podria acomiadar-te. Recorda que les xarxes socials són un bon mitjà per fer-te conèixer de manera personal i professional. Per això és molt important que seleccionis quina informació poses a l'abast de la teva comunitat virtual i, sobretot, a qui deixes formar part d'aquesta comunitat. Tot el que comparteixes per internet deixa una empremta digital que t'acompanyarà durant molt de temps. Com és aquesta empremta només depèn de tu.